Hola! Com ja et vaig dir, avui farem iniciació a la cuina per calor retinguda. El primer que farem és posar una olla al foc amb aigua, perquè avui farem verdures. Tinc les patates pelades, la mongeta tendra i ceba. I això serà el que avui dinarem. Ara al matí preparo les verdures per bullir, com faríem de forma habitual. Tallem petit, així, està bé. Les patates també. Que això també va una mica al gust de cada un, La mida, també el tipus de verdura. Avui faig mongeta tendra i patata, però es pot fer la verdura que vulguis. I preparar-la al matí és un moment, perquè peles les patates, talles la verdura i en un moment la tens preparada per posar-la a l'olla. Molt bé. Aquí hi ha l'olla amb aigua i ara hi aniré posant la ceba, primer la patata que vagi al fons. I la mongeta tendra. Una mica de sal, remeno i tapo i espero que comenci a bullir. Mentrestant, ja recullo la cuina i t'ensenyo la CCM. L'obro i ja la deixo preparada per posar l'olla a l'interior. Així, oberta, trec el drap amb el que cobriré l'olla perquè no embruti la CCM, el coixí superior, i aquí sota hi ha un coixí i un protector, perquè d'aquesta forma la mantindrem més temps cuidada. Ja que posem l'olla ben calenta a l'interior de la bossa. Esperem una mica que comenci a bullir i tornem. Ara sí que ja comença a bullir amb alegria. Això és tot. No arriba a un minut bullint. Ara sí, tapo bé i paro el foc. A continuació, agafo l'olla i la poso dins la CCM. Aquest drap el poso perquè no embrutés una miqueta que tingués de restes del bullir, una mica del vapor. Poso el coixí al damunt, tanco la cremallera i ajusto el cordó. I això és tot. Ara continuarà cuinant fins que torni l'hora de dinar, ja ho veuràs. Hola, ja sóc aquí. Han passat 4 hores i mitja. Durant aquest temps no hem necessitat cap tipus d'energia. La CCM cuina per calor retinguda, per tant, reté l'escalfor i així cuina. Trec l'olla i comprovarem la temperatura interior. Això no cal que ho feu vosaltres, és perquè veieu el que aguanta. Crema bastant.
Després de 4 hores i mitja encara està a més de 73 graus. Encara seguiria cuinant, però a la verdura no li passa res. Pot estar des d'una hora i mitja fins a 4 o 5 hores i queda perfectament. Ara, sense haver-la d'escalfar, ja la podem servir al plat directament. L'hem cuinat a baixa temperatura i la verdura queda excepcional, cuinada a baixa temperatura, boníssima. Conserva molt millor els seus nutrients i a més, si la guardes a la nevera, al reescalfar-la queda boníssima també, com recient cuita. Ara ja veieu com funciona mongeta tendra i patata amb una mica de ceba. Altres verdures és el mateix procediment. És molt fàcil i no has d'estar pendent, no es crema, com veureu no es desfà, és una molt bona opció de cuina saludable i sostenible. Al proper vídeo farem llegums, no t'ho perdis!